El segon cribatge massiu dut a terme la setmana passada a Roses ha permès detectar un total de 7 casos positius asimptomàtics de Covid-19 que ja s'han aïllat seguint els protocols marcats en aquestes situacions. Això representa que un 1,3% de les 532 persones que es van fer l'automostra entre els dies 19 i 20 de maig han donat resultat positiu. Unes dades molt bones si les comparem amb el segon cribatge massiu que es va realitzar a la ciutat de Girona els dies 12 i 13 de maig, on hi van participar un total de 554 persones, de les quals 12 van donar resultat positiu. I això el que ens diu és que en relació al primer cribatge i aquest segon cribatge, el que hem pogut detectar, tot i que hagi baixat molt la mostra de persones que s'han fet l'automostra, sí que ens permet detectar que no hi ha una taxa de contaminació o de traçabilitat molt alta al nostre municipi. Pel que fa als índexs epidemiològics del municipi, aquests van a la baixa. L'índex de risc ha passat de superar els 800 punts la setmana passada als 329,39 punts d'aquesta, mentre que la taxa de reproducció ha passat dels quasi 1,40 punts de la setmana anterior al 0,73 d'aquest dimarts. Això ha fet que el total de positius registrats en els darrers 7 dies en proves PCR a la població hagin caigut més de la meitat, passant dels 89 de la setmana passada als 27 positius d'aquesta. Ens dona una perspectiva que les properes setmanes iran baixant i que esperem que al llarg d'aquest mes de juny les dades siguin tan positives que aviam si podem aconseguir que en aquell mapa famós que tots tenim al cap, Roses comenci a tenir un color més groc o més de color verd. Una altra dada que demostra aquesta línia descendent dels indicadors Covid a la població és que aquesta setmana només hi ha un grup classe confinat i que només s'han registrat 5 casos positius d'alumnes, personal docent i administratiu als centres educatius en els darrers 10 dies.